Sí, ara me deia en Xisco Bausà, a mi quan te poses la camiseta d'Argüell, però jo sé que aquesta t'agrada, t'expliques per què. Aquesta és la camiseta de la carrera que present diumenge, que jo som el presentador mestre de cerimònies de la carrera contra el càncer. Ja duim 10 anys. I ha estat un èxit sense... Bé, amb precedents, perquè duim 10 anys que cada vegada hi ha més gent. I ja ho veus, això serà aquest diumenge, la 10ª marxa, que és a Mallorca, marxa contra el càncer. Però tu saps que jo de ser de Argüell estic encantat de posar la mà i tu sempre te tenc aquí amb els polos, amb tal... Te vaig d'un informe. Tu ets molt corporatiu. Molt corporatiu. Xisco Bausà, president de l'associació del Grup Güell. Com estàs? Bé. Sí, també deixa de dir que va malament. Dic, m'ho arreglar res i casa fotrà nosaltres. No te queixis, Xisco. Mon pare deia que és que no se queixa és perquè està mort. Ah, val. I jo sempre havia sentit... Avui ben acompanyat. Venc amb Araceli, que me'l balla molt bé, que va venir en el ball d'Escàndol Mallorca que van fer. Ah, aquell dia de mallorquinitat que vau organitzar. Sí, me'l balla molt bé, una altra companyera i amiga nostra, que ja estem fent plan per l'any que ve. M'ha parat molt bé. Araceli, benvinguda. Tu saps que nosaltres, el Grup 4, Ràdio Murta, Canal 4, van recolzar tant perquè era una iniciativa de Grup Güell, però també per lo que significava amb el tema de mallorquinitat, de poble, de societat civil, i vosaltres hi vareu ser. Sí, sé que va anar molt bé, allà a la Porta 5 de Sant Vàrem passar un gustet. Quina experiència, com va ser per tu participar en aquest esdeveniment? Va ser emocionant, perquè veure que se podia juntar el que era esport i cultura, això s'hauria de fer més sovint. Molt nostre, no? I, Xisco, aquella va ser, per dir-ho d'alguna manera, la primera edició d'aquesta idea de la mallorquinitat, perquè tu estàs ficat en tots els esdeveniments. No fa falta explicar el que és la marxa d'Argüell a Llucapeu, que és una cosa total, però què tal amb ella, amb el seu grup, amb els que participen? Ara estem que esperàvem, ja preparàvem per fer coses per l'any que ve, perquè l'any que ve farem la trobada, si Déu, si bon Déu mos ajuda, perquè han d'estar vius per fer-ho. Farem la trobada de música i ball mallorquí, però també, com tu saps, que volem fer coses per joventut, a dins d'aquesta mateixa activitat, que ara enxerràvem amb Araceli, voldríem que venguessin grups de joves de música mallorquina i de música per la joventut, que hi ha aquestes dues coses, les nostres tradicions, com el nostre ball i els nostres cants, música mallorquina, però també en la música que fan els nostres joves mallorquins aquí. Està bé la idea, perquè el que estàvem xerrant és del nostre, però d'aquestes noves generacions. Exactament. Quan nosaltres eren jovenets, no cantàvem el que cantàvem ara. No. I ara ens poden adaptar a el que canten ara. I que més guapo que fer una activitat en les tradicions que representen Araceli i les coses noves que ens representaran aquests joves de 7, de 8 anys, 20 anys, que fan aquesta música seva, perquè jo no l'entendré, Araceli tampoc, però sí que l'entenen. M'ha parat molt bé. M'ha parat una bona iniciativa per les noves generacions. Araceli, conta-mos, tu ets presidenta de l'escola de Vall de Bot, no és així? Bueno, no exactament presidenta, però vaja, responsable. Ets la responsable. Molt bé. Conta-mos, quin temps fa que estàs implicada en aquest projecte? I jo m'imagino que el Vall de Bot tal vegada tota la vida, no? Sí. Jo a l'escola de ball de l'Assumpció i Duc, 42 anys. Se diu aviat. Jo em pensava que tenia 35 anys, ja. La matemàtica no falla. No. Sí, nosaltres l'any que ve fem 50 anys, se diu aviat. Què me dius? 50 anys. I de 50 anys jo n'he dut 42. Què és el que feis a l'escola? Feis només ball de bot, no, que va. Mos apuntam, com se diu normalment, un bombardeo. No, a part, bé, lo important és el ball, això no hi ha dubte. Però després, és que si sempre només fas una sola activitat, sobretot els nens se cansen. Els has de donar al·licients. A part del ball, ja dic que és el primordial, és el ball, això és el ball, però després fem de tot i molt. Ara, per exemple, ara hem participat en el carro de la Beata. Sí. Des de tota la vida. Ara ve Nadal, un Betlem vivent, els Reis, la capellata dels Reis, Carnaval, tenim també muntat un Via Crucis vivent, quan ve Pasqua, un Via Crucis vivent, en fi, tot
cada època té el seu. Començam a l'octubre i acabam a juny. Tenim 3 pobles, Montuïri, Alaró, i d'allà jo som Beques, jo som mig del Gaida, que tenim cosiers. Sí. I els cosiers, tu saps que pels algaidins, els montuïrencs... És molt important. És algo sagrat, que no se toca. Però a vosaltres hi ha cap iniciativa per... Sí, tenim un grup, és que l'Escola de Ball de l'Assumpció va néixer arrel d'estar en una parròquia, la parròquia de l'Assumpció, i va ser una idea del pare Bernat Mestre, que encara és viu, encara d'això, i en aquell temps hi havia una dona Marta Coves, que era una filigresa, que estava... I varen tenir la idea de formar un petit grup de nens. En la idea no se pensava mai que arribassin allà on hem arribat. La idea era un grup petit de nens que poguessin ballar a les festes de la barriada, el pare Bernat el que volia és que ballassin l'oferta a la missa, i una cosa senzilleta, i ja prou. I a poc ens ha anat fent gros. I un any me va cridar i me diu: "Mam, i tu series capaç de muntar, que a mi me fa molta il·lusió, un grup de cosiers?" I jo vaig dir: "Bueno, totes les coses sí." Vàrem informar, ens vàrem estudiar com ho podíem fer, vam cercar una persona que mos donés les directrius, i sí, des de, crec que era el 2000, o ara només, cap les fetges, les dates me fugen, i vàrem fer aquest grup que només ballen 2 pits l'any, que és per l'Assumpció, que és la titular de la parròquia, i per Sant Caietà, que és el patró. Només ballen aquests 2 dies a l'any, i ballen l'oferta, i ballen, fan un petit recorregut, i ja no ballen mai, en tot l'any no tornen a ballar. Sí, és que com tu saps, el tema dels cosiers... És molt complex. Sempre he anat molt darrere, perquè jo és una cosa que me fascina, però és molt sagrat, o sigui, molt només surten aquests dies. Sí, tu no els pots dur a un esdeveniment que tu diguis: farem la gran trobada de Ràdio Murcia, perquè ja ho he intentat. No, és que no ho volen, és una cosa molt gelosa. Sí, als anys 60 inclús ballaven pels turistes, i això va ser... Això és el que no va agradar. Aquí se va fer un poc malbé. Sí, exactament. Menys mal que això se va aturar, perquè no és una cosa per ballar... Però, Araceli, així com tu ho has contat, jo ho sé perquè m'ho ha contat ma mare i el meu predins, que anaven els turistes, xerrant de fa 60 anys i més, anaven els turistes amb els autocars, s'aturaven en aquells restaurants que no... Que el dimoni. Exacte, de la carretera de Manacor, i allà hi havia cosiers, hi havia ball de bot, i nosaltres fèiem quasi de manteros, saps què t'ho vull dir? És així o no és així? És així. Conta-mos, Araceli, què és això del bestiar? Del bestiari? Sí, del bestiari. Sí, també mos hi vam embarcar. Això mos hi va embarcar en Miquel Ferratjans, que era de l'associació Sagranera, que la seva dona va anar a Llívia, Catalunya sí, està dins França, però és català, i va aprendre a fer figures de bestiari, i mos va engrescar. Són figures mitològiques, però també podem posar figures com els gegants, com capgrossos, i sobretot el que és bestiar són figures... Nosaltres tenim una víbria, per exemple, que perquè sabia que és una víbria, és una draca, és un drac amb pit. I, clar... Sí, són recreacions de certs mitològics, així? Sí. Per exemple, si tu dius de drac, sigui... Mira, has xerrat de l'Aró, de Marranxa, has dat de la Coca... Sí. Nosaltres tenim una víbria, que ja dic, és un drac amb pits, i una cucafera, que una cucafera és un cuc, o sigui, casa de cuc, i després una tela, i a baix s'hi fiquen els nins i la fan ballar, i els nins s'ho passen pipa amb això. I això ho van fer els al·lots, que en aquell temps tenia 15, 16, 17 anys, i ho feren, on va ensenyar la dona d'en Miquel, i primer varen fer la víbria, perquè varen dir, si no surt bé, com que és un monstre, doncs ja va bé. Va sortir bé. Després varen fer la cuca, que és un cuc, també va anar bé. I després ja ens varen ficar a fer una parella de capgrossos, que això ja era un poc més delicat, varen sortir bé, i ens engrescàrem a fer la parella de gegants. Tenim un gegant i giganta.
I És que, Araceli, és que és una passada, tu quan veus aquest caparrots, aquest cabezudos, o com tu dius, aquest grossos, amb els gegants i tal... és espectacular, és espectacular. És espectacular, jo I si és de vespre i tenen foc, allò és... Conta'm, ja sabem que fa temps, però quanta vas iniciar tu amb el ball de bot? És que jo ja quasi ni me'n record. Tota la vida. Que eres nina? Sí. Tota la vida. I sempre t'ha agradat? Jo sempre dic, perquè en aquell temps era una nina, ja me vull vestir de pageseta, ja me vull vestir de pageseta, perquè ara avui en dia deim vestir l'ample, això de pageseta, però en aquell temps tot eren boleros, ara tant si eren jota com si eren fandangos, que sempre deien boleros. Han de ballar boleros. En el ball de bot, generalitzàvem i tot eren boleros. Diu, balla boleros. Vale. No, hi ha boleros, jotes mateixes, copeus, és infinit, vull dir... Molt bé. El que també ens han dedicat molt és a cuidar el vestuari, que el vestuari també va durar uns anys que feia pena. Sí. I aquí a Mallorca no el cuidàvem, el vestuari, i això s'ha de mirar molt. Però tu saps perfectament, jo ho sé perquè jo li he comprat roba de pagès en el meu fill, i la roba és una passada. A més, hi ha molta gent que se pensa que el vestit de pagès és un. Ara, ja dic, 2 metres de roba, un elàstic, un davantal, i ja vas vestit de pagès. I no, hi ha molta varietat, però moltíssima, que la gent no la coneix. I tu com veus les noves generacions? Molt bé. Estan interessades en seguir les nostres tradicions? Sí, hi ha com un boom. Hi ha un boom? Tu notes un boom? Sí, de nins, mentre n'hi hagi nins que ballin, això no se perdrà. Que m'agrada que me diguis això. Sí, no. Perquè amb altres coses mos fa passar més pena, però amb aquesta mos dius que sí que hi ha. De moment està assegurat. El futur, a dia d'avui, el futur està assegurat. És a dir, se van apuntant, se van demanant... Jo enguany m'he anat de menuts, perquè jo oficialment els agafam en 3 anys, però és que enguany m'han començat que no els atenen en els 3 anys. Que el pare, no, és que no els fa fins al gener, és que no els fa... Vinga. I se vol que hi ha molt d'interès i molta joventut. Hi ha joventut que li agrada ballar, però no li agrada ballar vestits, de vestit a l'ample. Val, que han de vestir de carrer. De carrer. I això també molt bé, molt respectable. Si t'agrada, si no t'agrada, no t'agrada, no. I quan han xerrat dels estils musicals, de lo que és la jota, que englobam, que dèiem ball de bot o boleros, no és així, però... També hi ha que diu ball de pagès, també està bé. Ball de pagès. També està bé. I quines diferències, perquè, per exemple, per tot Mallorca se balla de la mateixa manera? No. Per tot Mallorca, perquè jo entenc que si me n'anem a Eivissa, Formentera o Menorca és diferent, però dins Mallorca també és diferent, depèn de la zona. També. Com és això? Bé, hem de pensar que ara no hi ha distàncies, però... Fa 70 anys, i 80 anys i tal, i per enrere? Hi havia mallorquins que se morien sense haver mai la mà. Exacte. O que anar la mà era una cosa... El carretó de l'avi. Així, un pic que ha de... I ja, no, per exemple, la zona de Llevant balla molt diferent de lo que ballàvem a Palma, per exemple. Ah, sí? El que ara s'està unificant molt, perquè a la joventut li agrada molt el ball obert, que és el ball de plaça, i això s'està unificant. Però fa uns anys se notava perfectament de quina zona de Mallorca eren, així com ballaven. Què dius? Tu podries dir aquestes del nord o aquestes d'aquí o els d'aquí, veient com ballaven. Sí. Que autèntic. Ara ja dic, ara ja s'ha unificat molt. Però en aquell moment, fa 40 anys i més? Sí. Jo, per exemple, quan era jovenet i això, a Palma mateixes pràcticament no se ballaven. Fandangos no se ballaven. Era la zona de Llevant que ballaven mateixes i ballaven. I ara no, ara ja tot està mesclat. Vull dir, ara ja... Sí. En el que mos dius, Araceli... I en la manera de vestir també, La manera de vestir és una altra, depèn de la població i depèn de tal. Ara ja dic, avui en dia no, però el rebosillo no era el mateix el rebosillo de Santanyí que el rebosillo de Sóller, per exemple. M'apareix molt interessant, m'encanta, perquè fixa't, mallorquins que desconeixem això. Molt. Però mira el mal que te tenim a tu i en Xisco que mos pugui explicar un poquet. En el que mos contes, mos dones esperances en quant en el futur del ball de bot. Sí. A dia d'avui no hi ha que passar pena. A dia d'avui no hi ha que passar pena. El futur no ho sabem, però a dia d'avui està molt
hi ha interès i la joventut, molta joventut. Ara ja t'he dit, no tota la joventut li agrada ballar vestit a l'ample, molt li agrada, però només que en sàpiguen ja va bé, Ja va bé i se ganes, no? Exactament. Molt bé. Xisco, que suposi que, com mos comentaves, que de cara, perquè ara pareix que no, però ja estan acabant l'any, de cara a l'any que ve, faran cosetes plegats amb Vall de Bots, la seva escola i de més, no? Ja està bé. Ja està tancat, això. Sí, si no hi ha problemes, el pròxim dimecres vendrem ja en totes les activitats que tenim per l'any que ve. Que bé. Ja s'han aprovat dilluns passat, hi haurà ball de bot, com que m'hem dit. Això del ball, jo tinc molta amistat amb en Joan Roger, que és balla de Selva. Sí, vaig estar amb ell aquest cap de setmana. I li vaig demanar, Joan, per què és que cada poble balleu diferent? Diu que cada poble té una escola diferent. Perquè el que has dit tu, nosaltres hem tingut grups de Binissalem, de Selva, el grup de Lluc, i un parell de grups de... I jo dic, ningú va igual. Cada grup va. És a dir, però tu veus la diferència, perquè tu que ets professional d'això, però potser una persona que no sap del ball de bot, potser no notes... No notarà, no. A Selva voten. Ball de bot. Sí, voten. A Binissalem ballen diferent. I els vestits, m'ha recordat que una fa molt, no sé, deu fer 20 i pico d'anys, ja, perquè estem passa volant, van fer a Marratxí per les fires una demostració d'un diumenge a un poble. I veies els senyors vestits de senyors, els pagesos vestits de pagesos, hi havia cadascú diferent. Nosaltres tenim una mostra de roba muntada de vestuari des del segle XVIII, XIX, inclús principi del XX que han fet. I ja la mostra és diferent. I aquesta mostra? No la feim molt seguida perquè arriba a cansar, però normalment la feim per les festes de la barriada, normalment, cada parell d'any, i sempre afegim peces noves, perquè jo, com que saben que tenim molt d'interès, moltes llocs tenim molt de veïnats i tal, que potser me venen i me diuen ai, a Sant Mort Pradina, no sé què, tens roba, la voleu? Sí, no tireu res. I hem anat replegant molta cosa antiga i aquí se pot veure les diferents formes de vestuari, és molt ample. M'agrada molt. Jo ara, per exemple, nosaltres que tot Grup 4, el que és Canal 4 Ràdio, Canal 4 Televisió, Ràdio Murta i el Canal 4 Diari Digital, serem els dijous bo. I a Inca hi ha unes mostres de roba, jo cada any, malament estic en directe, perquè els avui són de Revetllers del Puig d'Inca, i m'agrada veure la roba perquè, clar, no és el mateix la roba de pagès del dia a dia, d'anar a llaurar i d'anar a fer feina, que dels diumenges. És que hi ha gent que te diu, això no és mallorquí, vol dir, això no és mallorquí, tu dius que no és mallorquí, però és ben mallorquí. Això és igual que, per exemple, un altre exemple, els mariners no van anar mai vestits a l'ample. Els mariners duien barretina, no duien capell, i duien calçons juts, dins la barca no anaven en calçons amples. I ara nosaltres, per exemple, sempre quan ara per la Mare del Carme, això que anem a ballar a puesto allò de la mà, a veure eren de mariners, i sempre hi ha sentès que ens diu la barretina, això és català. Doncs no, perdona, tota la gent, la barretina era comú a tot el Mediterrani. A Eivissa la duen a la barretina. Sí. I els eivissens són catalans? No. No. Són eivissens. Xisco, sempre hi ha gent que troba bon forat. M'entens? Bé, sempre hi ha qualcú que escoltés que si no s'ha avorrit. Jo me recordo l'Op Petit, que en les barriades feien ball de bot, jo m'agradava una música, m'agrada més la música de bandúrria, aquestes coses, i això es va perdre. Això s'està perdent. Sí. Això sí. Aquí el que no hem de perdre, i totes les associacions, si podem col·laborar amb algo, amb les autoritats, que veig que també s'hi fiquen bastant, i això hem d'anar comptant en les nostres estacions. Sí que és vera, com ha dit Araceli, que la trobada nostra hi va haver molta gent que va ballar, diguem, suelto, com dic jo, sense anar d'informe. Jo m'agrada el ball de bot... Ball obert. Però jo m'agrada el ball de bot en el traje típic mallorquí. Però hi ha gent que balla, que és molt important que no se perdi. I com tu deies antes, mon pare, que us contava antes, mon pare que començava a fer en bicicleta, hi ha gent de Llumajor, que està a 25 quilòmetres, que no havia anat mai a Palma. No, el que hem xerrat antes. El que hem xerrat antes. I ara tracta d'anar més, perquè tots ens coneixem. Exacte.
I els mariners d'Andratx, potser tenien més connexió amb Marsella que amb el Gaida. Sí, i de Solla, de Solla. I de Solla, Solla tot que ha anaven fet a feina Marsella. en tema de peix i tal. Però bé, fins aquí la secció d'avui, perquè ja mos ha donat, que mos ha encantat, s'ha recolzant sempre el projecte del Ball de Bot i de tot lo nostre. Moltes gràcies. Aquí a Canal 4, Manu, amb tu. Moltes Araceli. gràcies. Moltíssimes gràcies, Xisco, per dur-nos en aquesta nova amiga de la casa. Ja, Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Bé. Gràcies. I fins aquí, això i allò amb el grup Güell. I ara, què vos pareix si fem una rialla i després disfrutant de música i més cosetes? Això és Manu amb tu.